una vegada més estem amb tots vostès per portar-los entrevistes i de cara a Nadal, lo normal que la gent faci el que he fet jo avui, no? És anar i arreglar-me el pèl perquè venen festes i hem d'anar ben asseats, que diem la gent que ja tenim una certa edat. I on ha anat? Doncs a la barberia de Tian. I anem a parlar ara mateix en Tian de la barberia, del pèl, de molta cosa. Tian, bon dia i gràcies. Gràcies per vindre una vegada més aquí a la nostra gent. Tian, anem a fer una miqueta d'història. Com sorgeix la idea de Tian Steel Home? Pues bueno, jo vinc d'estirpe o de família peluquers i se jubilava un barber, se deia Marchena Quimineros, i vaig decidir, treballar en ell uns anys i quedar-me a la barberia. I quan vaig buscar quin nom ficar a la barberia, un company peluquer del cinema em deia: tu com te coneixes la gent del teu poble? I dic, per Tian, i dic, pues ja està. Tian, estil, com en casa, Steel Home. I va ser simplement jugar els nostres noms i decidir aquest nom i ja està. Què diferencia l'espai del teu espai en una barberia tradicional? Bueno, jo considero que tinc una barberia tradicional, però adaptada als temps. Molt bé. O sigui, vaig agafar, com t'he dit, una barberia de barri o de poble, ¿vale? L'any passat ens han donat el premi a millor barberia d'Espanya perquè han fet un treball d'adaptació o de, com se diu avui en dia, aprenentatge, no? De veure què vol el mercat i donar-li el que vol, o sigui, un servici un poquet més exclusiu, no només el tallar el pèl, sinó aconsellar sobre la salut capilar, veure si inclús si volen fer colors, derrisats, coses que antigament en les barberies només se tallava o s'afeitava, doncs no, avui en dia pots anar allí, fer-te una mascarilla facial, o si tens un problema capilar de caspa, grassa, caiguda, que sigui, inclús aconsellem, donem d'això, no operem, però avui en dia els implantes capilars estan a l'ordre del dia. De tots modos, Tian, molta gent encara potser estigui en la mentalitat aquesta de quan parles de barberia, se pensen que són només barbes. Sí. Fa no molt m'ha tocat un client, un xaval jove, i m'ha dit: mira, vull vindre a la peluqueria, però només feu la barba, també tallo el pèl. I dic, Si només féssim la barba, potser... Claro, sí que han pujat molt la barba, però el tallar de pèl és la base, vamos. Sí. Parlant de tallar els cabells, sempre dius que tallar els cabells no és només tallar els cabells. A què et refereixes? Doncs bueno, ve molta gent, sobretot quan ve la primera vegada, quan me coneixen ja no te diuen res, lo de sempre o fer el que vulguis. Però quan atens a un client per primera vegada, sobretot, a part del tallat, tens que saber una miqueta si és una persona deportista, si és una persona en cultura, com és ideològicament i com és tot el conjunt, com vesteix, com li agrada, inclús fins el caràcter que té, perquè el pèl és una identitat, és el que ens fa. El primer que veus és la imatge, i llavors tens que fer una imatge acorde a la cara i a la personalitat d'aquesta persona. Llavors no és només tallar, sinó saber una miqueta més de lo que se diu un poquet d'odontologia. Quan una persona s'assenta al sillón i tu li veus el cabell te parla? Te diu, talla'm per aquí, talla'm per allà, fes-me això, fes-me allò altre? Sí. No sé si m'ho dona l'experiència o el saber, però ho veus. És més, a vegades inclús ja no el mateix client, sinó recentment va vindre una escola de València, nosaltres, a part de la barberia, fem escola a altra gent, i va vindre una acadèmia de València, especialment als seus alumnes, a ensenyar el que és la història de la barberia, i jo, que no tenia molta confiança en la professora, li vaig dir a l'amo de l'acadèmia, dic, mira, aquesta professora crec que té un problema d'anèmia. I ell se va quedar, diu, este matí m'ho ha dit, i simplement va ser pel cabell. Vaig veure el cabell que em tenia i dic, aquesta xica crec que té aquest problema. Dic, passa, és així. Fem un petit parèntesis perquè me se n'ha l'oceà al cel. Sí. Això són coses del directe, no? No passa res, allà estamos. Vas estar a Madrid, no fa molt, perquè vas tornar a estar nominat al millor barber d'Espanya, que aquesta vegada no es va aconseguir, però vas estar en la crem de la crem, no? Superbé. Explica'm el que és tot això del campionat del millor barber d'Espanya, estar nominat, anar a Madrid, estar en la crem de la crem, perquè això, ostres... Sí, jo tinc la sort que ja fa uns anys, quan va sortir això del boom de les barberies, me vaig ficar un grup que se diu Barberies con Encanto, i aquesta gent fan una vegada a l'any uns premis, i jo mai havia participat. I l'any passat vaig presentar-me a lo de barberia. I com va anar tan bé, quan vam guanyar, hem dit, doncs enguany ens presentem a barber. I, clar, se presenten moltíssima gent. I quan vaig veure la selecció dels 3 últims, vaig dir,
molt difícil, però bueno, va, anem a ells, saps? I vam anar allí, no, o sigui, pues no vam guanyar, però vamos, m'ho vam passar molt bé d'això, del reconeixement de veure els companys i superbé. El que veus entre els tres... Sí, els tres finalistes. Sí, els tres finalistes a nivell d'Espanya. Sí, nacional. No és allò que dius que estem aquí parlant de l'Associació de Peluquers de Vinaròs, que ara mos parlaràs també. Molt bé. De dir, no, és que és a nivell nacional i que tinguéssim aquí, perquè parlem molt de que tenim estrelles Michelin a Ulldecona, a Vinaròs, a Benicarló, en l'assumpte de la gastronomia tenim estrelles Michelin, però veure, també podem considerar que també tenim estrella Michelin en barberia també aquí al territori. Perquè estem parlant que no se'n presenten 4, eren molts. Moltíssims. Crec que en la categoria són unes 100 persones i en això de les Michelin farà 3 anys van aconseguir la màxima puntuació a nivell nacional també, de lo que és qualitat en peluqueria, de servici, lo que és la barberia, tot el que fem, tots els servicis que donem, com ens enfoquem, la repercussió que tenim. O sigui, ara mateix, esta setmana he tingut 2 entrevistes per revistes nacionals i al gener estic invitat per una marca estrangera a Anglaterra, o sigui, seleccionen una persona de cada país i d'aquí d'Espanya m'han seleccionat a mi. Olé! Això és un orgull de dir, hosti... Home, clar, un orgull per tu i un orgull per Vinaròs i pel territori. Tenim gent que m'ho representa a tot arreu. Ja que he soltat lo de l'Associació de Peluqueria de Vinaròs, és que realment s'està treballant en l'associació. Sí. Ha hagut, com en tot, un antes i un després de la pandèmia. Antes de la pandèmia, la veritat que l'associació anava com un tiro, fem cada any el Call Solidari. Sí, recordo. Una vegada al mes ens reunim i fem un curset o anem a una fira. Clar, aquí les fires és Barcelona, Madrid i València. I ara s'havia perdut una miqueta. I enguany ens vam reunir i hem dit, la setmana que ve ja quedem un dia per dinar i a partir del mes que ve... Ahí s'arreglen les coses. Ahí s'arreglen. I també hem fet una cosa bona, que és que ens hem aliat en una empresa aquí a Vinaròs que ens deixa un local i jo trobo que podem fer moltes més coses per dependre. O sigui, al final el que volem els peluquers és donar un bon servici i per això tens que estar al dia, a l'última de tot. Sí, perquè crec que els clients, i entre ells jo m'incloc, ens estem tornant cada vegada una miqueta més exigents. Sí. Perquè, a veure, jo si he de vindre a la peluqueria, que m'agafen la moto que es diu, i rum, al de detrás, rum, i sortim tots el mateix d'allò, no. Jo tinc el meu cabell, jo tinc el meu cap, jo tinc les meves entrades. Sí. Llavors jo vull un servei a la carta. Sí, que com tu que sé. Servei a la carta. Tu vas i demanes, cada un tenim un tipus de cabell o un tipus de personalitat, unes faccions, unes coses, i dius, aquí té més nas, aquí té més orelles. I el peluquer el que té que fer és saber estilitzar-ho. Sí, fisionomia i saber, a veure, si tens això, la solució és l'altra. Si tens això, cada donar-li, o moltes vegades falta de cabell, també. Tens que mirar una miqueta. Ahir vam tindre el cas d'un xaval que el dissabte té una cosa important, va vindre, li vam oferir un servei especial i se'n va anar encantadíssim. O sigui, clar, això és el que té d'omplir. És a dir, que no només tallar el pèl, sinó... Dic, mira, en aquest cas has vingut a la peluqueria i t'han ficat pèl, que és més difícil, però també ho fem. Ja que estàvem parlant de l'estil propi, a tu, Tian, quin és l'estil que t'identifica més? Pues bueno, a mi aquí me considera clàssic i jo me considero canalla. Explica'm això del canalla, que això pinta bé. Sí, t'explico. A mi m'agrada fer les coses bé, però en aquest puntet de diferent. De transversió. Sí, com estem fent cursos contínuament i tal, i avui en dia està molt això de la superació personal, jo fa poquet vaig estar aquí a València a un curs d'estos que t'agafa un coach i em va dir, hòstia, és que eres un crack en el sentit que no pares, que eres molt inquieto i tens això de no conformar-te en el que te diuen, sinó experimentar i veure i provar, i si tots van per aquí, hòstia, si anem per ahí... Què passa? A veure què passa. I tinc la decisió aquesta d'arriesgar, de dir... Provar-ho. Per aquí ja sé que van tots, jo vull anar per allí. Bueno, però hi ha un avantatge, que tu saps que si per allí et falla, tornes... Sí. No és que digues, tiro per allà i això ho perc, no, simplement, això ja ho tinc, a veure què passa per allà. Dins la teua barberia tens una sèrie de col·laboradors perquè treballeu en diferents estils, que és que cada un té el seu estil pel seu públic. Intentem tindre tots la mateixa escola i les mateixes bases, però l'estil, l'acabat, tenim des del xaval jove, que tu dius que li pega més la màquina, la xavala que fa més la navalla i el tècnic que fa treballs més complicats. Tenim els 4 d'això i jo que faig afeitats, barbes, el que sigui, i sí, tenim un abanico bastant complet i bastant equilibrat.
Bueno, això només cal que la gent ho mire quan entra a la vostra pàgina web, que és un espectacle, eh? O sigui, tu ja tens espectacle, no a la barberia, a la web. Sí, sí, sí. Perquè és tota la informació, tot el que hi ha, i a l'hora de demanar la cita tens els diferents empleats o companys, companys que tens allí, tot un ventall de serveis que ofereixes. Bueno, aquí... I no està tot, eh? Ara hem fet recentment, fa 2 mesos, que fem tallat Messia, i ha sigut un èxit. Tallat Messia? I això què és? Pues bueno, la gent podria pensar, això és que antes de tallar-te'l t'ensenyen com pot quedar el cabell en la IA. Sí. No. Dic, o sea, jo voy más allá y en un company que he trobat, un fotògrafo, que és... Brutal. Que és la hòstia, perdó la paraula, però és brutal. Jo li vaig dir, vull IA però realisme. Entonces tenim això, tenim aquest puntet canalla de fem IA, que es veu que és IA, que el client sap que és ell, però no pareix ell. I simplement, el pèl no, o sigui, el pèl, li deixem el pèl que nosaltres hem fet, però li canviem la roba, canviem l'estil. Estos mesos hem agafat el Pick and Blider, l'estil aixina anglès, bé, i està sent un èxit. La gent està supercontenta. Desde luego, això se diu innovar i està a l'última. Contínuament. La gent segueix, ara que venen festes, que ara tothom serà una bogeria, perquè diràs que tot esperem a última hora, hi ha molta gent que demana coses molt novedoses o seguim en lo clàssic, diguem-li, en lo de sempre? Pues pareix que no tindria per què, però és molt atemporal. O sigui, ara, esta època de setembre, novembre i desembre és més clàssic, més lo de sempre, canvia a gener i ja te diuen carnaval. Carnaval, hazme algo. Hi ha gent que sí que ve estar tallat i ja deixem el menjar que per carnaval me faré unes metges, me faré un color, me faré alguna història. I el carnaval ja quasi continua a l'estiu. I a l'estiu també. La gent o se rapa més o se fa algun dibuix. Però de cara a les festes de Nadal la gent se sol aguantar més a lo de sempre, no? Jo crec que és per sopars d'empresa, en el jefe i tal, entonces la gent volarà més modoseta. Sin embargo, després del carnaval aquí tots ens desmadarem. Després llevan tots canalles. Sí. Com és el teu públic? Em diràs, de tot, ja ho sé, però vull que em definissis una miqueta dins del teu públic tot este... Meravellós. Tinc la sort que, a veure, si vols lo de canalla, lo de ficar, tinc tres persones especials, a més ells ho saben, que són especials, ¿vale? Un, que per no desnombrar noms, però s'ha de guardar, secret professional, tots lo coneixeu, que és leyenda viva de Vinaros, ¿vale? I tots diuen, hòstia, que bé t'aguantes, s'està sempre igual. Jo ho dic, jo sé el secreto, ve cada 15 dies. Sí, ¿vale? Després tinc un altre client, que ja som amics, perquè fa 4 o 5 anys que ve, tampoc fa molt, però, home, ja 5 o 7 anys, que ve de Villarreal quasi cada setmana. I jo li dic, mira que hi ha barberies a Castelló, a Villarreal, a Onda. Doncs ell ve a arreglar-se allí. I un altre, que és escriptor de Sant Carlos, que també, que ha provat a vegades, inclús ens enfadem, ese Sant Carlos, et dic, és peculiar i... No. Ore, te dic, o sea, entre tall i tall me pot escriure 50 mensatges. Polín. Que et dic, o sea, que és... Coño, i em diu, és que no encuentro un barbero, jo le invito, dic, tío, com allò de la propaganda, ve, si encuentras lo mejor, cómpralo. Sí, perquè el fet que, claro, el teu públic, a banda que sigui meravellós, que és que cada un tindrà aquell que és... Vamos, són exigències diàries en cada persona que es ve tallar el pèl. Que a mi me fa més temor el que me diu, fes lo que vulguis, haz lo que quieras, que dic, que el que m'ensenya una foto... I diu, vull això. Sí. El que vaig dir la còpia, no? Claro, saps fer, tens una base i dius, això t'ho puc fer, o no. O mira, això, esta foto, tu no tens esta cara. Que també passa. O este cabell és lacio, tu tens el cabell rizat, ahí entra la professionalitat de cada un. Però dic, nosaltres som un equip molt professional, tant uns com tots. De fet, jo quan guany m'han dit lo del premi, dic, sí, qualsevol dels meus companys és més bo que jo, però que dic, tenim cada un puntet d'aconsellar als clients i això, no sempre el mateix, i aquells que són especials, hòstia, són els que molen perquè te fiquen a prova. Per tant, podem dir que sí, que vale, que ets barber, d'acord, totalment d'acord, però també ets artista, no? Bueno, sí. Perquè aquí, de fet, heu de crear en cada tall. Sí. Jo, ma mare, que dic, peluquera, ja en 12 anys o 11 anys, ja m'he apuntat al senyor Ramon a pintar, per aprendre, antigament se feien els bocetos, avui en dia tenim la idea i dius, vull este pèl, però antigament li fes davant del client, li dibuixaves la cara que tenia ell, les faccions i el pèl que li podia quedar bé. I ja feies inclús, vam fer també
un poema de l'Age, de tot, sí, sí. I Estem cada fent client, sí. creació. Efímeres perquè desapareixen al Molt mes, bé. però sí, sí. Vale, creacions efímeres i que no n'hi ha dos d'iguales. No. I moltes vegades el client, fem-me con el de dius, me'n recordo, perquè és lo bo que tenim, o sigui que jo dic que un barber bo se diferencia d'aquell que sap com li agrada cada client i com vol fer-lo i les manies que té cada un i després repetir-lo, però clar, per molt que ho repetis, mai queda igual. No, és el que t'anava a dir, si ara tu cada vegada que jo vinga que m'arregles, féssim la fotografia, les ficaríem totes en fila, dos iguales no les hi hauria. No. Perquè sempre hi ha algo, no? Jo dic, si la tua dona està contenta, jo Hombre, contentíssima. Pues, això és lo que tenim que mirar. Perquè, claro, ja potser t'arribes en 1 quilo de més, que la careta està una miqueta més inflada, una miqueta més prima, per tant, això també et varia a l'hora de tallar. Ja dic, este client de Via Real s'ho estic dient, últimament està primant molt, i dic, tio, o sea, ves en compte perquè no te puc fer el tallat igual com te'l feia, tens que variar-lo i acoplar a lo que hi ha. Com veus el futur de Tian Steel Home? Bé. Saps què passa? Que, hosti, venen temps durs, o sigui, a nivell, saps, tant política, econòmica, venen temps durs. Tenim clar, jo tinc claríssim. Clar, quan jo me manejo tant, aquest any passat ho vaig passar fotut, imagina't, tenim 3 projectes diferents que no ha sortit cap dels 3. I me va causar un estrès al mes de juny que vaig petar, I tenim projeccions bones. Entonces, claro, ara estic en allò que dius, veràs venir. O sea, nosaltres, per sort, tenim molt bona clientela, intentem fer les coses el millor possible i no parem aquí. O sigui, jo al mes de març, me'n vaig a Itàlia a fer un altre curs, perquè no és que jo sabia que ensenyo, no, jo contínuament... Estàs en formació constant. Formant contínuament. Entonces això me dona aquesta garantia, a veure, no despreocupar-te, no deixar, vinga, això funciona soles, però sí que no tindre gens de temor de dir, havent que avant i el que és la peluqueria, en això que parlem també de la IA, vam estar el mes de juliol a Saragossa, vam tindre un conveni de barbers de tota Espanya, i vam invitar a parlar de l'ella. I una de les conclusions va ser que els tatuadors i els peluquers o barbers serem els últims en ser o menys influenciats per la IA, que és el que ara mos ve. O sigui, en la vida han hagut canvis. La roda, la llum i ara la IA. No, és que, a veure, la IA et trinxa perquè tu agarres i dius he de fer un discurs, i la IA et fa un discurs. O un programa. O el que sigui. El que vulguis, una casa, Lo que et una doni la decoració, gana. el que puguis imaginar, ell Llavors, t'ho fa. on està el factor humà? On està el sentiment? No està que puesto. Anem ja tirant de cara al final, que ja el temps de la tele ja sabem com va. Què és per tu un bon barber? Pues com te deia antes, un bon barber és aquell que sap entendre el client, que no imposa els seus 4 o 5 tallets que té, sinó que té un abanico molt ampli de tallets i acopla o li fa veure al client les seves necessitats. O sigui, el dir, va, te faig això, te pareix bé, tens aquesta cara, tens este pèl, podem fer això, i quan ve la siguent vegada, què tal t'ha anat? T'ha agradat? El que te deia antes, li ha agradat a la teva dona, tu ho has portat còmode, ho has portat... Perquè una de les coses que veiem que la gent mos agraeix molt és el portar-lo, el que se pentinen, deixem aixeco i ja està fet. Sin embargo, han anat a altres puestos i sense despreciar ningú, però que diu, hòstia, és que aquí no sé què fas, però lo porto al mes, als 2 mesos, si tardo més, que puc vindre. I a vegades he anat a un puesto perquè no puc vindre aquí i als 15 dies ja no me puc pentinar. Jo recordo que, bueno, alguna vegada hem parlat, no? De dir, és que este problema que tinc com el soluciono? Bueno, tu me l'has solucionat i mentre estigues solucionat som-hi, no? Claro. Ja finalment, ara sí que de veritat finalment, però és que vull tornar al que m'ha sobtat molt, lo de la casa d'Inglaterra, que vol, què volen realment? Si diu embajador, és una paraula que sempre m'ha fet xirriar, saps? Embajador, perquè van vindre l'any passat expressament aquí a parlar amb mi, per posar meu, i vaig dir, bueno, va, doncs, si igual vols compro, dic, això serà... La imatge, sí, serà una imatge per vendre més. Però no, m'han convençut perquè dius, els teus valors, el que tu fas a la barberia, el contorno de la barberia, com és la barberia, diu, tian, mostrarà la imatge que tens, mostrarà com treballes i volem que això, a nivell de, ja no només d'Espanya, o sigui, m'han dit, tian, Brasil, Sud-amèrica, volem que sigues tu la porta de, hòstia, la nostra imatge de marca que les portem a altres països. Dic, doncs, bueno, va, si vols confiar en mi, I m'imagino que això serà la manera en què tu treballes, l'ambient que tens i tal com has muntat la barberia. Deu ser tot un pack. Sí. Que aquesta gent els ha entrat per bon ull, però bueno, no deixa de ser també un reconeixement per la feina que fas. I també és important aquesta formació constant, perquè
Avui en dia, per desgràcia, diràs que la gent, no sé, los hem de pegar dos copets que dic jo i canviar-los el xip, perquè diràs que la gent s'han acomodat o mos hem acomodat. No, sí. En el mòbil veus els tutorials i mos fan tontos. Sí. Sí, és una desgràcia, però agafar un llibre... Sí, sí. I tot està aquí, Tot. Llavors, però el que passa que aquí, home, l'altre dia ho veia que hi ha gent que està per... tinc un dolor aquí, què puc ser? Càncer de pàncreas, la IA, no? Tu, hi ha una cosa que es diu metge. Sí. Hòstia, tu, per favor. El professional, et dic, o sea, Sí. ha faltat, i en la barberia va haver una època, farà 5-6 anys, que pareixia que faltava professionalitat, i ara no, s'està reconduint, han hagut diversos factors, també les marques han apostat molt, han vist el ninja del mercat i està molt en auge la barberia. Cristian Forné, barber, amic, gràcies per vindre una vegada més aquí al Canal 56 de la nostra gent. Seguirem en contacte perquè en tinc un al cap que ja te l'he contat fora de càmera i crec que pot ser molt bo. Gràcies, Cristian. Gràcies i fins la propera.